Anem ara a acabar el projecte fent les connexions de control. Les connexions de control es fan a partir de estos 6 pins de connexió, 1, 2 i 3, i estos altres 3 pins, 1, 2 i 3. Estos 3 governaran el motor, pues no sé si el tinc en el dret, pues el dret, ¿vale? Pues el que hagi connectat ahí. Mentre que estos 3 d'ací connectaran el motor esquerre o el que hagi connectat ahí, ¿vale? I aquests 6 acabaran connectant-se a 6 numerets, a 6 pins blancs de la meva placa Arduino. Vale. Ara anem a veure això com ho programem. Anem a la nostra pantalla de programació. En la pantalla de programació, en el desplegable motor, veieu que n'hi ha un subapartat que és el motor motor continua, vale? Pues seria ese. Vale? Expliquem un poc què és cada cosa. Així tenim, l'he posat sobre bucle perquè normalment totes les ordres que li dono al meu cotxe o als projectes que faig m'interessa que vagin fent-se contínuament. Si sols volguera que es fera una vegada, i aquesta ordre hauria de posar-lo en inicialitzar. Això sols es fa per algunes ordres que sols vols que s'executen una vegada, però normalment quasi tot ho posarem en bucle. Vale, entonces cal diferenciar estos 2 pins, ¿vale? En este cas, ahí jo tinc el 9 i tinc el 10, i després este altre pin, que seria el pin PWM, ¿vale? En este cas em falta l'11. ¿Vale? Com vegeu, aquests números de pins no tenen per què ser llissos. Jo puc elegir el número que jo vulgui així. Així també puc elegir el número que jo vulgui. I ahí pues, és com a ferisca, ¿vale? Perquè no tots serveixen de PWM. ¿Vale? Què diferència n'hi ha entre el PWM i les altres dos? El PWM em dirà la potència del motor. ¿Vale? I la potència està relacionada en este número, que va de 0 a 255. Esto és el màxim i 0 seria el mínim o apagat. ¿Vale? Mentre que estos d'ací són la direcció. La combinació del on i la combinació del off faran que una combinació on-off vagi en un sentit, mentre que l'altra combinació off-on aniria en l'altre sentit. Sí? Val, doncs, ara ja sols quedaria elegir els nostres pins i en funció d'això connectar. Vale? Com hem dit abans, el pin serà el que jo vulgui. Per tant, jo podria elegir, per exemple, que si fora el 5, per exemple. I entonces així podria posar, per exemple, pues el 6 i el 7. Si jo he elegit això, val? Per anar organitzant-se un poquet el programa, jo recomano posar-ho dins d'una funció i dir això que farà. Pues este serà, per exemple, el motor dret i vull que això vagi avant. Vale? Això és una funció, per tant, no s'executaria a no ser que jo aquesta funció que acabo de crear la posarà en el bucle. I el que hauré de fer és provar-la, ¿vale? En aquests pins i veure si va en el sentit que jo vull, i si no canviaria l'off per l'on i ja està. ¿Vale? De fet,
vaig a suposar que ho és cert i que va per acabant, i ara el que faria seria duplicar, ¿vale? Per estalviar-me faena. Este seria el avant, pues este seria el enrere. ¿Vale? Per a que vaig en sentit contrari, com hem quedat abans, la qüestió és que tinguen això al revés. O sigui, si este és off-on, ¿vale? Off-on, on-off. ¿Vale? Vegeu que off-on girarà en un sentit i, en canvi, d'esta manera, on-off giraria en sentit contrari. Sí? Vale. Una vegada ja tinc clar quins pins són els que vaig utilitzar, ara hi hauria que anar a la placa i connectar-los en els corresponents, o sigui, el 5, el 6 i el 7. Val? Doncs anem a les nostres connexions i quins són quins. Vale? Si en este, a veure, no recorde, em dic que este és el motor dret, pues jo tindria que anar així i com vegem així, el motor dret és este. Per tant, són estos cables, Eixos 3 són el motor dret. Vale, pues este de l'extrem, este és el PWM. I els altres dos són la direcció. Estos dos són la direcció. Vale? O sigui que si això és aixina, segons el que estic jo programant, el PWM seria el 5. Per tant, jo hauria de connectar aquest cable al 5. Vale? Aquest cable canvi de coloret. Aquest cable tindria que anar a buscar el pin, que ara sí no es veuen, però jo què sé, jo crec que serà 0, 1, 2, 3, 5, pues seria este. ¿Vale? Este estaria en el pin 5. ¿Vale? I els altres dos, que puc fer-los d'un altre coloret per diferenciar-los, i els altres dos pues ja tindrien que anar un ahí i l'altre per així, ¿vale? Este tindria que estar, per exemple, en el pin 6 i este tindria que estar en el pin 7, ¿vale? Que són els pins que jo he decidit així, 6 i 7 per a la direcció i 5 per al PWM. Exactament igual que he fet per a la roda dreta, podria fer ara per a la roda esquerra. ¿Vale? Puc aprofitar la faena i vaig a duplicar, vaig a posar així, que ara serà el motor esquerre. Però clar, no puc utilitzar els mateixos pins, tindria que agafar uns altres. Per exemple, podria ser, per exemple, així el 9, així el 10 i així l'11. Sí? Perquè clar, ara estic controlant un altre motor. Vale? Tinc que utilitzar altres 3 pins. L'aplicació és la mateixa que abans. Això seria per l'esquerra i este seria esquerra avant, avant. I este seria per esquerra enrere. ¿Vale? Per a canviar de... ¿Vale?
aquest on-off no pot ser igual. O sigui, si este gira en aquest sentit, per a que canvi a girar en aquest sentit, doncs canvia la combinació. Sí? Vale, doncs ara ja, si hem llegit 9, 10 i 11, no ens queda més que a estos costats, que ara ja és un poc de lío, hi ha molta línia així. Però ja seria el de l'extrem, em queda que este és el PWM i ell s'anirà al pin 9. Al pin 9. I estos són els pins de direcció. Que ja no sé qué colors en queden, pero bueno. Pues 1 tendrà que anar al pin 10 i l'altre hauria d'anar al pin 11. ¿Vale? I ja seria pues, punxar-lo per ahí. ¿Vale? En els números corresponents. ¿Vale? I amb aquest esquema ja tindríem les connexions de control fetes. ¿Vale? Per acabar de programar, ara tindríem que pues, primer provar un dels motors, el dret, veure que va com va, i si anarà al contrari pues seria on posar off i ja està. Després provaria l'esquerra, comprovar que també va com jo pense que té que anar, o sigui, quan jo dic avant és avant, no arrere, perquè si fos al revés pues no passa res, es canvia, però bueno, provar un motor i altre per a assegurar-me que el que jo estic programant així, avant i enrere, correspon. Una volta ja tinc aquests 4 blocs, el que faré és crear-me unes funcions ja generals, que seran avant, enrere, dreta i esquerra. ¿Vale? I perquè vaig avant, què és el que té que passar? Pues tindrà que passar que la roda dreta, ¿vale? Que el motor dret vagi avant i que el motor esquerre vagi avant. Perquè vagi enrere, què és el que tindrà que passar? Pues que el motor dret vagi enrere i el motor esquerre vagi enrere. I ara, què és el que hauria de passar perquè vagi cap a la dreta? Vale, per a que vagi cap a la dreta, imaginem-se el nostre cotxe està així, esta és una de les rodes, esta és altra de les rodes, ¿vale? Diguem que això és cap avant. Aleshores, si això és l'esquerre, perdó, si això és l'esquerre i això és el dret, per a que gire a la dreta, què és el que hauria de passar? Pues hauria de passar que esta roda anarà avant, però que esta roda anarà enrere. I això provocaria el gir, ¿vale? A dretes, que és el que volem. Aleshores, ara és tan senzill com posar aquestes funcions. Jo vull que vaig a dretes, doncs la funció dreta, bueno, borro el cotxet, la funció dreta serà l'esquerre avant, motor esquerre avant i el dret, ¿vale? Motor dret enrere, motor esquerre avant, com hem vist abans. I després l'esquerra pues, serà just el contrari. Seria el
motor dret avant i motor esquerre enrere.